Hi ha una manera senzilla de poder fer exercici, és agafar una corda i saltar. Quan era petita jo saltava corda i no me n'adonava del que deia. I deia coses com aquestes. Salta, Miralta, trenca una galta, Nostre Senyor em farà un petó. Salta, Miralta, trenca una galta, si la galta cau, adeu-siau. Salta, Miralta, trenca una galta, quan em moriré, al cel aniré. I anava fent. Llegint-la o recordant-la, he fet un poema que també diu Salta, Miralta, però que diu potser alguna altra cosa, a més de Nostre Senyor i de que em moriré i totes aquestes coses. Salta, Miralta, trenca una galta, un mont de paper, un ninot de palla i un ram de llaurer. Salta, Miralta, trenca una galta, un llop de cartró, un trenet de corda i un gat de cotó. Salta, Miralta, trenca una galta, un bol ple de llet, un núvol de nata i un mussol distret. Salta, Miralta, trenca una galta, del salt que faré, per veure la lluna al cel pujaré.